Enguany, per segon cop, a l'acte institucional del 25N a Montornès també s'han volgut sumar els alumnes de l'Assemblea de Coeducació de l'Institut Marta Mata. Els estudiants han aprofitat per denunciar el sexpreading, una nova forma de violència masclista que consisteix a difondre a través de les xarxes socials imatges sexuals o sexualitzades, en alguns casos manipulades i sense el consentiment de la víctima. Aquesta assemblea ja fa 3 cursos que funciona al centre educatiu montornesenc, però cada cop se sumen més alumnes i ja són de mitjana una 30ena de joves que de forma voluntària es reuneixen per abordar aquest tipus de temes. Amb el manifest que han llegit avui l'han escrit ells mateixos. L'han liderat absolutament els alumnes. Llavors això doncs, dona esperances, és una mostra que els alumnes creuen que és necessari fer projectes així, que se senten còmodes i que a vegades això també és el pont que necessiten per explicar-nos coses que estan vivint. El fet de proporcionar-los aquest espai fa que s'animin a compartir coses que els preocupen o coses que els passen. Aquests actes ho solen fer adults i havien pensat que una manera més conscienciable seria fer-ho des del nostre punt de vista. Com que quan t'apuntes és molt... No sé, és com que la teva forma de pensar potser canvia, perquè com fem debats, com ha dit l'Ester, i és com que som lliures i podem dir la nostra opinió, llavors respectem tothom, a tothom i és molt guai, la veritat.